definitivament ha arribat l'estiu. Estic mort de calor, de veritat, estic podrit de calor. Deveu estar tots iguals. Si sou de Barcelona, si esteu a Barcelona ara mateix, deveu haver notat que l'estiu acaba de començar, però amb tota la força del món. I jo ja estic que no puc més, de veritat. Tinc unes ganes de fer un estiu d'aquells lents, de fer un estiu d'aquells llargs, de fer un estiu d'aquells de pel·lícula, de marxar, d'estar 3 mesos a una casa al mig de la natura i de que les hores passin lentament i plàcida. D'un estiu d'aquells d'infància, de no tenir res a fer, d'anar a la piscina, d'anar al riu, d'anar a banyar-se, de llegir, de molta tranquil·litat. És que ahir vaig començar a veure Call Me By Your Name, que no l'havia vist, ja és fort, no la vaig acabar però em vaig mirar com al principi, i és aquesta idea d'estiu la que vull jo. Ara, jo ja no vull un estiu de festes, no vull un estiu de festival, no vull fer viatges massa lluny, vull un estiu de calma, vull un estiu com el de la peli. O per exemple com el de les pel·lis de Romer, d'Eric Romer, que és una cosa fantàstica, molt calmada, molt... que no t'has de preocupar per gaire més que satisfer les necessitats primàries, les necessitats bàsiques, que són dormir, menjar i parlar gairebé. Això és el que vull. I jo no ho tindré bàsicament perquè sóc un dels esclaus del lleure, és a dir, que faré casal aquest estiu, i no només per això, sinó perquè sóc un orfe de poble. Sóc d'aquestes persones que de petit tenia un poble, però que ara ja no el tenen, és a dir, que ja no tinc cap casa, cap poble, i llavors ja no puc fer la peregrinació de l'estiu a un poble i realment oblidar-me de Barcelona. Això és el problema de ser barceloní, i l'accepto amb les seves conseqüències. La meva solució és marxar de tant en tant al cap de setmana allà on em convidin o allà on pugui. I aquesta vegada m'han convidat al Crous, que és una casa fantàstica, on més o menys podré fer això durant 2 dies, que és anar a banyar-me a la piscina, anar a prendre el sol, anar a llegir i a menjar bé, i a fer una barbacoa. I això em proposo ara. M'estic fent la maleta. En fi, anem a un concert de la meva cosina petita, que canta com els àngels, i la vaig veure a un concert, i després faré com un petit preludi d'aquest estiu que estic anunciant. Bueno, ja hem arribat. Ui, Déu-n'hi-do com pesa. No ho sé. Hola, bon dia, com esteu? Ahir el concert de l'Anna se'ns va allargar més del compte, vam estar fins a les 9 al concert i clar, després havíem d'agafar els cotxes, venir fins aquí, que és una hora de trajecte des de Barcelona, i realment tot se'ns va allargar moltíssim. I vam arribar ja, que era fosquíssim, i vaig decidir anar a dormir. I es veu que quan, després que jo ens a dormir, després de sopar i tot, les meves cosines i els meus tiets van venir aquí a la piscina i van descobrir que estava tota amb una capa de vel verd, de que no estava ben cuidada, de que s'havien oblidat de posar un filtre i no sé què. I ens hem quedat sense piscina avui. O sigui, el meu projecte d'estiu i piscina i tranquil·litat és pràcticament impossible. Però també és veritat que es pot estar tranquil sense una piscina. Tampoc fa el millor dia. Tampoc fa el millor dia de l'any. Tampoc és un dia estiuenc com jo esperava representar aquest vídeo, però bueno,
realment a mi ja em va bé. Jo em fotré una maca ara i a llegir, que em ve molt de gust. I el bo d'aquí és que no hi ha cobertura, i això realment sempre és un puntazo. Mireu, mireu com està la piscina. No sé si es veu. Tot això és com verd. A veure si hi ha alguna granota. Uau, veieu el filtre aquest que està... Bueno, no ens podrem banyar avui. Us imagineu tenir una oficina com aquesta? A mi m'encantaria poder editar cada dia des d'aquí. Poder fer la meva feina cada dia des d'aquí. Però clar, el problema d'això és que m'encantaria també com girar aquesta muntanya i just darrere tenir Barcelona. Això seria per mi el meu somni. Però és incompatible. És incompatible, no es pot tenir tota aquesta vida. I això està molt bé, però per marxar uns dies de Barcelona. El tercer dia et tornes boig, jo crec que també. Hauríem de fer alguna cosa els barcelonins sense poble, eh? Hauríem de crear una associació, una organització. Organització de barcelonins sense poble. I així els que tenen poble, la gent amb poble, ens podria com anar regalant petits caps de setmana a la muntanya. Nosaltres seríem feliços i no ens queixaríem tant, seríem més simpàtics també. Aniria tot millor. Organització de barcelonins sense poble. Ja començaré a fer els papers i a presentar. Ja em presentaré com a candidat. En fi, vaig a editar una mica, ara penjo un vídeo i poca cosa més. Estic tan bé aquí, a més hem anat a fer una mica de passeig i a mi que m'agrada, m'encanta estar al matí sol, m'encanta estar al matí amb aire fred. Jo tinc una obsessió, tinc una petita obsessió amb l'aire fresc, amb l'aire fred. Clar, suposo que ve de viure a Barcelona, que no el tinc mai. I estant a un poble, doncs aquest aire fresc a mi em torna boig. I llavors, estar sol al matí treballant amb aire fred, sabent que després doncs, podré fer una bona barbacoa, podré menjar bé, podré veure, emborratxar-me de vi i fer una siesta i passar la tarda llegint, m'obsessiona. M'obsessiona. Ara no me'n recordo. Ai, sí que vaig veure. Que em van dir un reality i van proposar de fer un reality. ¿Era Islas de las Tentaciones en català? No, era com una cosa en català que volen fer TV3 i que era gent de poble versus gent de ciutat. Sí, llavors portaven tot de gent de ciutat a un poble i els hi feien fer proves. Pues llaurar no sé què, fer no sé quantos. I gravant-los tot el dia i veure com... Tipo Gran Hermano, no? I clar, jo m'ho vaig pensar, de dir, ojo. Era una bona proposta, no era malament, sí, però bueno, si prefereixes un altre camí també ho entenc, Sí, sí, no, és que no vull fer un puto reality. També ho entenc. I a més és que jo hagués fet el paper de menysprear allò de poble. Clar, de ser de ciutat. Sí. I me l'hagués pres molt en sèrio i no vull tampoc, ara. I realment, tu sí tens habilitats de poble. Jo sóc el millor, segur. Clar. O sigui, hagués sigut molt bo. Si en el fons són molt de poble, jo. Clar. Però no hauria d'haver-hi més brasa i menys foc? No, no? Està bé així. Sí, però bueno, posa molt alt. Tio, crec que estic deixant de ser de barceloní. Vull ser de poble, vull ser de... d'una masia. Vull ser el masover d'una masia. Ara estem parlant d'un masover que es dedicava única i exclusivament a arreglar aquesta masia. A cuidar la gespa, a fer l'hort... A veure, no, realment no està bé, eh? Per mi, vull dir que no m'agradaria. Però no és mala idea. Durant un temps. De fet, jo vaig conèixer de petit el masover de la casa del senyor Levis aquí a Catalunya. Aquesta història l'he d'explicar un dia. Amb el cau fèiem un raid, que no sé si sabeu què és, però és una cosa que fem els caus, que és marxar 2 dies sense els monitors i anar por ahí i buscar-se la vida. I vam trobar un tio que estava cuidant un jardí, estava fent un hort i jo vaig anar i li vaig preguntar. Perquè, clar, havíem d'aconseguir lloc on dormir. I li vaig anar i li vaig preguntar, podríem dormir, saps algun lloc on puguem dormir, no sé què? Vaig ser molt simpàtic, com sempre. Estava a punt de ploure i el tio ens va dir, va, veniu amb mi. I ja, ens va portar amb el cotxe, anàvem així amb el cotxe, nosaltres com darrere, la típica furgona amb una cosa darrere, una plataforma darrere,
Vam pujar darrere i de sobte veiem que entra a uns llocs, obre una valla, un terreny gegant, un casoplón, i ens diu, bueno, és aquí, dormirem aquí, tal. Llavors obre com un garatge, i hi ha un garatge amb tot de carruatges de cavalls increïbles, però que i dèiem, però què està forrat o què? Llavors li vam preguntar i ens va dir, no, és que sóc el masover del senyor Levis, no sé què. I vam dormir, vam passar la nit allà. Fort, fort. I clar, si ets masover d'una casa així, ets pràcticament el dueño de la casa, perquè pots comptar cada quan venia el senyor Levis a la casa de Catalunya. Vull dir, venia quan li donava la gana la resta de l'any i vivia el masover. Doncs això m'agradaria ser aquí, masover d'aquesta casa, pots veure. Un excel·lent. Un 9 i mig, eh? Molt bé. T'has tirat molt bé. Sí. Cames juntes, escoltant poc. Sí? No em miro les cartes. No miris el que surt. Ai, que te les mirem, que te les mirem. A veure si s'ha fet alguna cosa. Ha estat a punt de caure, perquè això fa una mica així, cau. Bueno, i el guanyador és el Guillem Tarrés. No, el Guillem Tarrés no. El Guillem que cau. El pòdium. I la Raquel última. No, jo. Guillem. Hola. Aquí dalt, més amunt, al pont. Hola, com esteu? He descobert... Bueno, he arribat a la conclusió que el millor de tot de tenir una casa a un poble és que no tens cobertura. O sigui, la més gran avantatge de tenir una casa en un poble és no tenir cobertura. És molt fort, però és així. Perquè llavors no estàs amb el mòbil, si no estàs amb el mòbil, aquesta angoixa que et creen les xarxes socials la treus fora i realment és una desconnexió de veritat. Em direu, podries apagar el mòbil el cap de setmana i és com no tenir cobertura? No. No és el mateix, perquè no és el mateix no poder... que no voler, perquè jo moltes vegades no vull estar amb el mòbil, però hi estic perquè puc obrir-lo i fer-lo servir. En canvi, si no tens cobertura, no tens alternativa. I això per mi és la millor avantatge de tenir poble. També ho dic perquè aquesta setmana a Twitter, sobretot, i a TikTok, m'han insultat de mala manera, com mai m'havien fet. I heu de pensar que jo no estic acostumat a això, com en general la gent normal no està acostumada a això. I m'han insultat molt i realment per primera vegada m'he angoixat una mica. Llavors venir aquí i no tenir cobertura i no poder ni tan sols mirar-ho, en plan ni buscar-te ni mirar si hi ha algú més ha dit alguna cosa o així, realment m'ha anat molt bé. I per això ho valoro molt aquests dies. Normalment potser el que més valoraria és tenir aquesta puta casa o tot això de natura o poder estar amb la família i tot això, que no ho deixo de valorar, eh? Vull dir que... ho segueixo valorant. Això és tot per avui. He intentat fer un vídeo que recordés la pau, la calma aquesta dels estius llargs, plàcids i dels estius tipus Call Me By Your Name o dels estius tipus Conte de Té, Conte d'Estiu d'Eric Romer, que és més marítim, però no sé si me n'he sortit. Si us ha agradat aquest vídeo, feu like, no és broma. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la següent. No sigueu subnormals, no insulteu a gent que no coneixeu per Twitter o per TikTok, feu-me cas. És molt absurd. I si us veuen tots els complexes quan ho feu. Adeu.
marxat, està bé. Perquè se m'han